Pel que fa al Correbou, jo crec que que el fet que la decisió s'hagi pres, l'hagi pres la ciutat, l'hagi pres la gent a través de, de poder votar en una consulta, ha fet que tothom ho acceptés, eh, acceptés de, democràticament el, el resultat i per tant no ha estat present pràcticament ni en les converses. És a dir, és un tema que eh, jo em pensava que se'n parlaria més durant les festes i se n'ha parlat poc, se n'ha parlat poc. La gent és com d'alguna manera els, els, els que pensaven que era un acte molt important de les festes doncs s'han resignat a, a, acceptar un resultat doncs, que, la, que la ciutat va marcar. En aquest sentit, doncs, no gaire res més a dir, vull dir que ha passat sense, sense, gaire, sense gaire importància. No, no, no ha format part del debat de les festes, és a dir, no sé si compartiu aquesta opinió, però és força generalitzat, eh? amb tota la gent que he parlat, eh? ha, ha anat d'aquesta manera. El correfoc passa al centre i això obeix una mica més a el que és l'ideari de les festes d'altura, que tot passi al centre. Era una de les activitats que ens quedava una mica desplaçada i amb això hi ja hem guanyat. I el fet de poder preparar l'espectacle a la plaça de Braus doncs ens permet eh, tenir un recinte tancat on s'hi pot treballar durant diversos dies i per tant acabar oferint un espectacle de més qualitat. Per tant, la, la valoració és, és molt positiva. Eh, ha hagut de quedar gent fora, però, però qui, ha, qui ha estat ja ha estat bé. <laughs> Sí, tant des de l'organització com els membres del, del Pim Pam Pum Poc tothom està molt satisfet del canvi i amb ganes de, de continuar en aquesta línia.